Bona nit. Primer de tot agrair la vostra presència i també agrair la feina d'en Pere, d'en Pau i d'en Castells, que ha fet possible finalment que tinguem els mitjans tècnics per fer la conferència, perquè resulta que hi ha hagut una altra vegada un problema tècnic o de coordinació amb l'Ajuntament i esperem que en properes ocasions no torni a passar, no, Rosa? Esperem que vagi així. Benvinguts tots, sobretot també en Julio Ochoa, que penso que ja el coneixeu, per qui no el conegui. És una persona que mostra un gran interès per tots els àmbits històrics de Sant Just i de la comarca i tal, i jo crec que de moltíssimes coses que van sopegant pel camí, fent precisament recerca, no? Que és el que em va passant a mi i ho poso en situació de per què fem aquesta conferència avui també, no? Si recordeu, l'any 2018 des de l'associació Escamó Trabucaire el primer acte que vam fer no va ser sortir al carrer a fer soroll, sinó una conferència sobre la guerra de successió al Baix Llobregat. Va venir a fer la conferència en Josep Campmany, tristament desaparegut no fa pas gaire, i ens va explicar al final de la conferència que s'estava trobant un bandoler, un bandit, una persona lligada als contorns aquests d'Esplugues, Sant Just i tal, i que ja ens diria alguna cosa. Va passar el 2019, el 2020 vam entrar en pandèmia i d'allò ens en vam oblidar. El 2021, des de l'Avenç, vam crear el que vam anomenar el taller Joan Tomàs per aprendre o intentar aprendre i conèixer les cançons que s'havien recollit a Esplugues el 1931 amb l'obra del cançoner popular de Catalunya. En Joan Amades i en Joan Tomàs van estar per aquí fent recerca de cançons i a mi la feina que em va tocar fer el 2021, 22, 23 i 24 era agafar aquelles cançons que més o menys triàvem i fer recerca, d'on carai venien aquelles cançons, si hi havia altres versions, si hi havia versions més llargues, i fent recerca, bàsicament agafant l'ordinador i en aquest món que hi ha així obert, intentar trobar coses. I de les primeres coses que vaig trobar va ser aquest home, parlant de la persona de la que avui ens farà una aproximació, en Jaume Montserrat, i d'una de les cançons que sortien també recollides en el cançoner d'Esplugues, la cançó de Carlins. I a més, en Jaume Montserrat compleix els dos paràmetres, guerres carlines, però també bandoler, però això qui us ho ha d'explicar és el Juli, no pas jo. Bon vespre a tothom. És per mi un honor retrobar-me amb tots vosaltres per parlar d'un d'aquells personatges que a la història oficial sovint deixen als marges, però que resulten imprescindibles per entendre la complexitat de la Catalunya del segle XIX. Sobre aquest tema, si fem una mica de memòria, ja us havia parlat en alguns de vosaltres una mica per sobre en el programa Línia de Servei d'Esplugues Televisió de desembre de 2024. En aquella ocasió us vaig presentar un llibre de la meva autoria, és aquest que s'està acabant de vendre els últims exemplars aquí, un llibre de la meva autoria i editat per l'amic Albert Ill, que recollia la biografia d'aquest interessant personatge baix-llobregatí i en feia un esbós general. I és que, al meu parer, la figura d'en Jaume Montserrat mereix una atenció detinguda, ja que la seva vida és un mirall de les tensions socials, polítiques i bèl·liques d'una època realment convulsa. La gènesi d'aquesta investigació no va ser programada. Sovint, la tasca de l'historiador s'assembla a la d'un detectiu. Una troballa fortuïta mentre cercava altres dades de temàtica local em va posar sobre la pista del meu paisà Jaume Montserrat. A mesura que estirava el fil documental, anava descobrint una trajectòria vital que, com podeu comprovar al llarg d'aquesta xerrada, és en el seu conjunt realment trepidant. Jaume Montserrat i pagès va néixer a la meva vila, a Sant Just Desvern, l'any 1821, i va morir a Barcelona el 1866.
Si haguéssim de definir-lo amb una sola etiqueta, podríem dir que Montserrat és un exponent claríssim del que van ser els trabucaires de l'època. Però, què era exactament un trabucaire? No hem de caure en la simplificació romàntica. Eren elements que podíem situar en una frontera difusa, a cavall entre el bandidatge pur i dur i la guerrilla política. Eren homes que sovint podien decantar-se cap a una o altra banda, la supervivència o l'idealisme, en funció de la conjuntura del moment, de la pressió policial o de les necessitats econòmiques més immediates. Per entendre com un jove de Sant Just acaba convertit en líder de partides armades, cal mirar els seus orígens. Jaume va néixer en el si d'una família pagesa molt humil. En aquells anys, la terra era l'únic motor econòmic, però també la font de grans tragèdies familiars. La seva família va perdre ben aviat les terres que conreaven i això els va abocar a la més absoluta misèria. Imagineu el contrast. Un Sant Just rural, on la desigualtat marcava el destí de cada casa. Aquesta situació de desprotecció social va ser el brou de cultiu que va propiciar l'apropament del nostre protagonista al món de la marginalitat. Per un jove amb caràcter però sense recursos, el pas de la misèria a la delinqüència no era una tria amable, sinó sovint l'única sortida que veia per rebel·lar-se contra el seu destí. Així doncs, no triguem a trobar rastres de les seves primeres activitats fora de la llei. Tenim documentat, per exemple, que l'any 1840, quan tot just ell tenia 19 anys, ja manava una partida de malfactors. Amb aquest grup havia protagonitzat assalts a masies, com un de molt sonat aquí, a Esplugues de Llobregat, on la nit del 4 o 5 d'agost d'aquell any va protagonitzar una de les seves primeres accions delictives, concretament a la casa coneguda com a Can Valls, una masia que va ser enderrocada durant la segona meitat del segle XX. Es trobava a la barriada de la Plana, en l'espai que avui ocupa el carrer del 8 de març, antic carrer del doctor Manel Riera, en el tram comprès entre els carrers de Quintana i Rovellat. Un carrer proper conserva encara el nom de Marquès d'Espanya, en record del que llavors havia estat el propietari de la casa i de les terres que l'envoltaven. Un petit incís per dir-vos que no seria aquesta l'única acció de Jaume Montserrat dut a terme aquí, a Esplugues. Anys després, el juliol de 1848, en el marc de la Guerra dels Matiners ja declarada, Jaume Montserrat, llavors cap d'una partida de guerrillers, es va adreçar a la ja desapareguda masia espluguina de Can Carbonell, situada al Raval de Sant Mateu, per apropiar-se dels cavalls que allà tenien per tal que fossin utilitzats pels seus guerrillers. La resistència armada que els va presentar el seu propietari, Josep Campreciós, auxiliat pels seus servents, el va acabar fent desistir, una acció que va suposar la concessió a Campreciós de la prestigiosa Creu de Sant Ferran per part de la reina Isabel II. Aquella acció inicial de bandidatge que us he descrit anteriorment va trobar continuïtat en nous fets delictius, que el van posar ràpidament en el punt de mira de les anomenades forces de l'ordre. Montserrat no era un simple lladre de camins. Ja des d'un inici mostrava dots de comandament i una audàcia que el portaria a mantenir més d'un enfrontament seriós amb les autoritats de l'època. La seva activitat s'estenia per tota la comarca, convertint-se en un nom conegut i temut. Però la història fa un gir quan la delinqüència es troba amb la política. En esclatar la Guerra dels Matiners, també coneguda com a la Segona Guerra Carlina, el panorama canvia. Recordem que aquella guerra va ser una revolta duta a terme eminentment per catalans contra la política dictatorial de Narváez i els moderats. Va ser un conflicte singular, on es van produir aliances que avui ens podrien semblar impossibles. Carlins i republicans, tot i ser substancialment diferents en els seus objectius finals, van lluitar plegats contra l'Estat, l'enemic comú que els asfixiava per igual. És en aquest context on Jaume Montserrat fa el salt de bandoler a guerriller.
organitza una partida de signe clarament republicà que lluitarà ferotgement contra les forces dels successius capitans generals de Catalunya. Parlem de noms de gran pes militar com Manuel Bretón del Río, Manuel Pavía y Lací, el marquès de Novaliches, Fernando Fernández de Córdoba o el mateix Manuel Gutiérrez de la Concha, el marquès del Duero. En primer moment, la seva partida va operar principalment en el Baix Llobregat i al Pla de Barcelona. El coneixement del terreny era la seva millor arma. Tenien com a base d'operacions el sector de la Serralada Litoral. I en aquell triangle estratègic comprès entre les muntanyes de l'Ordal i la vall del Llobregat, era un territori de pas, ple de racons on amagar-se i des d'on vigilar els moviments de les tropes governamentals que sortien de Barcelona. Martorell, Corbera, Sant Feliu, Sant Boi i, naturalment, el seu Sant Just Natal van ser els escenaris de les seves accions guerrilleres durant una primera època. Fins i tot s'atrevia a apropar-se a la capital, actuant a zones que aleshores eren pobles independents, com Gràcia o Sant Gervasi. Eren accions ràpides, de desgast, basades en la sorpresa. Però la guerra de guerrilles té un risc elevat. El juliol de 1848, Montserrat va patir una forta topada amb les forces governamentals. Aquell enfrontament va ser sagnant i va delmar considerablement el nombre d'integrants de la seva partida. Molts van morir o van ser capturats, deixant a Montserrat en una situació crítica. Tanmateix, per un home acostumat a la supervivència extrema, això no va suposar ni de bon tros la seva aniquilació definitiva. Davant d'aquesta desfeta, Montserrat va demostrar una gran visió pragmàtica. Ell i els seus homes restants van comprendre que, per refer-se, necessitaven l'estabilitat i la protecció que només podia oferir una estructura més gran. En el món de la guerrilla, la fusió de partides era una pràctica corrent. Així, entre finals d'agost i començaments de setembre de 1848, s'incorporen a la partida de Bartomeu Poses, que era un altre capitost de carlí de més envergadura que no pas ell. Aquest canvi d'aires el porta lluny del Llobregat, cap a la Serra de l'Obac. Imagineu aquest massís, un paisatge agrest de conglomerats, coves i canals situat entre el Bages i el Vallès Occidental. Era un refugi gairebé impenetrable per on transcorria l'antic camí ral de Barcelona a Manresa, un lloc ideal per a l'emboscada i el control dels subministraments. Un cop integrat amb Poses, el radi d'acció de Montserrat creix i les accions es tornen molt més ambicioses i coordinades. Ja no parlem de petits assalts, sinó de veritables operacions militars contra l'exèrcit regular. Cal destacar, per exemple, l'enfrontament que va tenir lloc el 14 de setembre de 1848 a Sant Jaume de Vallhonesta. Allà es van mesurar contra les forces governamentals del regiment d'infanteria número 45, comandades pel coronel Calixto de Artaza. Poc després, el 20 de setembre, trobem la partida en escaramussa a Viladecavalls, on van plantar cara a la Ronda de Seguretat Pública de Terrassa. Montserrat estava aprenent a moure's en la gran escala de la Guerra Civil. L'activitat bèl·lica arriba a un dels seus punts àlgids l'1 d'octubre, en el combat al Coll del Daví. Allò és per allà, Serra de Sant Llorenç Amunt, Serra de l'Obac. Va ser una victòria total per als guerrillers. En aquella jornada van aconseguir aniquilar la columna de Castellterçol, formada per 200 homes del regiment del rei número 1. Va ser un cop duríssim per l'exèrcit oficial, no només pel nombre de baixes, sinó perquè en aquell enfrontament va trobar la mort el seu comandant, el coronel Josep Maria Bofill. Aquestes victòries donaven ales als matiners i feien que el govern de Madrid comencés a preocupar-se seriosament per la situació a Catalunya. I així arribem al que potser és el moment de màxima glòria militar de Jaume Montserrat, el conegudíssim combat d'Avinyó. Aquesta acció va suposar la total desfeta de la columna de Manresa,
dirigida pel brigadier Joaquín del Manzano i Manzano. Com a anècdota, us diré que cada segon diumenge de novembre se celebra en aquella localitat la Fira dels Matiners, amb recreacions històriques d'aquells fets. La participació del nostre Sant Justenc i els seus homes en aquest combat va ser decisiva. Fou el grup de Montserrat qui va precipitar la victòria en capturar el mateix brigadier Manzano. El militar va acabar lliurant el seu sabre en senyal de rendició a Ramon Cabrera, el mític tigre del Maestret, que era el cap suprem de les forces montemolinistes a Catalunya. Imagineu l'escena. Un exbandoler de Sant Just, artífex del lliurament del sabre d'un brigadier de l'exèrcit espanyol. Però la guerra és també política i traïció. Després d'aquestes victòries, el govern va canviar d'estratègia. En lloc de combatre els guerrilles, només amb les armes, van començar a utilitzar el suborn i la seducció. Van oferir diners, i el que era més important per a molts d'aquests caps, la incorporació a l'exèrcit oficial, mantenint-los en els graus militars que s'havien autoassignat a la muntanya. És a dir, captar-los. Era una oferta difícil de rebutjar per als homes que portaven anys vivint al ras i perseguits. Caps tan famosos com Pasqual Aznar, el Cojo de Carinyena, Miquel Vila, Caletros, o Josep Pons, Bep de l'Oli, ja s'hi havien acollit. I finalment, Posses i Montserrat també van sucumbir a aquesta política d'atracció. El desenllaç d'aquesta etapa es produeix el dia 4 de desembre de 1848, a Esparreguera. Posses i Montserrat, al capdavant d'una força de 600 homes, una xifra gens menyspreable, es lliuraven formalment al nou capità general, Manuel Gutiérrez de la Concha, el marquès del Duero. L'estratègia de propaganda del capità general va ser magistral. L'endemà mateix, el 5 de desembre, va organitzar una espectacular entrada triomfal a Barcelona i anava ell, acompanyat de Bep de l'Oli, de Posses i el nostre Montserrat, amb els seus 600 homes, ara convertits en aliats a la reina. Tots els cabdills passarien, de la nit al dia, a comanar unitats governamentals dedicades a perseguir els que fins feia 24 hores havien estat els seus camarades de trinxera. Però la pau de Montserrat no seria duradora. Tot i el seu afany per demostrar lleialtat en el seu nou càrrec dins de l'exèrcit d'Isabel II, els seus nous companys d'armes mai el van veure com un igual. L'animadversió que sentien els militars de carrera, aquells que s'havien format a les acadèmies, cap a aquests guerrillers de muntanya era profunda. Es covava un rebuig silenciós, esperant qualsevol relliscada que permetés a l'estament militar deslliurar-se d'una companyia que consideraven indesitjada i vulgar. Montserrat, home de caràcter impulsiu i poc acostumat a l'etiqueta cortesana o militar, els ho va posar fàcil. La relliscada definitiva es va produir ben aviat, durant la festa major de Sarrià. En el decurs d'un ball, Montserrat va tenir una extralimitació en les seves atribucions. Sembla que va cometre un abús d'autoritat que es va interpretar com un perill real per la vida d'una tercera persona. Era l'excusa perfecta. L'exèrcit no va tenir pietat. Es va organitzar un consell de guerra que el condemnaria a la pena màxima de la deshonra militar, ser expulsat de l'exèrcit. Però la condemna no va acabar així. Se li va imposar una llarga pena de reclusió que li apartaria definitivament dels escenaris bèl·lics oficials. La part final de la vida de Montserrat torna a recuperar els tints foscos dels seus inicis. A aquell judici el seguiria un llarg calvari com a presoner condemnat a treballs forçats, picant pedra en la construcció de les noves carreteres al mig dels pàrams mesetaris, o les masmorres del presidi de Cartagena,
mentre dragava el seu port amb aigua fins a mig pit per construir-hi un varador. Va arribar a intentar lliurar-se d'aquell infern enrolant-se en les companyies de voluntaris que llavors s'estaven formant per tal d'anar a combatre contra els insurrectes marroquins. I tot i que en aquella força de combat agafaven gairebé a tothom, ell va ser rebutjat per causa dels seus mals antecedents. Aquell calvari dels treballs forçats acabarà finalment amb una nova fuga que ens farà retrobar-lo poc després vivint amagat en un dels racons més sòrdids del Raval barceloní, on es veurà involucrat en una tèrbola conspiració que, un cop avortada, se saldarà amb l'empresonament i mort d'alguns idealistes als que ell haurà contribuït a delatar a canvi de la seva llibertat definitiva. No era una bona persona, ja ho veieu. Definitivament lliure i sense cap perspectiva de futur, va tornar a caure en el món de la delinqüència. Era l'època del creixement urbà de Barcelona, amb l'enderrocament de les muralles que l'encorsetaven i la construcció de l'Eixample de la mà d'Ildefons Cerdà. I en aquella terra de frontera, que llavors era aquella nova barriada que s'estava formant, el lumpenproletariat va desenvolupar tot un submón al marge de la llei al voltant d'aquell contraban inferior de baix nivell anomenat Matuta, precursor de l'estraperlo. Per a qui no estigui familiaritzat amb el terme, la Matuta era una mena de contraban interior. Consistia a introduir en una població gèneres diversos, com menjar o alcohol principalment, sense haver pagat l'anomenada taxa de consums. Aquest era un impost municipal molt popular que gravava totes les mercaderies que arribaven fora de la ciutat. La darrera etapa de la vida de Jaume Montserrat va recuperar els tints foscos dels seus inicis. Enmig d'aquella cort dels miracles, immers ja plenament en una espiral descendent de decadència moral i humana, el nostre personatge va assumir una vegada més el paper de cap d'una d'aquelles colles de defraudadors, en constant lluita contra els agents de l'autoritat i, sobretot, amb els membres d'altres bandes rivals. Fins que, al tret d'un trabuc, disparat una nit de juliol de 1866 per elements d'una altra banda, al mig de l'Eixample, a l'alçada d'on es troben actualment els carrers de Villarroel i València, molt a prop d'on ara està el Mercat del Ninot, va acabar posant fin a la seva novel·lesca, encara que certament llastimosa vida. Una mort, doncs, realment sòrdida per algú que, havent nascut en la misèria, havia viscut sempre desafiant les regles del joc. Des de llavors, les despulles del santjustenc Jaume Montserrat, pagès, bandit, guerriller, militar i matuter, reposen anònimament a la fossa comuna dita dels pobres del cementiri del Poble Nou. A grans trets, aquesta ha estat la tremenda trajectòria vital que va tenir aquest interessant personatge santjustenc, del qual, tal com us deia al principi, fins ara ben poca cosa se'n sabia. Moltes gràcies a tots i totes per la vostra atenció. I de la seva vida personal no saps res, no va tenir fills, tu. No, va ser solter completament. No va tenir temps, no van tenir temps a poder crear ni fundar una família. N'hi ha família d'ell, perquè tenia germans, que han anat seguint i tot això, però els he perdut la pista. Ha desaparegut aquesta... Sí, completament. A Sant Just no queda ningú que es digui Montserrat. Més inclús, d'aquella mateixa època es movia pel Penedès un bandoler que es deia Montserrat, que en el temps d'investigar tot això vaig estar-lo seguint a veure si tenia alguna cosa a veure. No tenien res a veure, una coincidència completament de cognoms. Sí, n'hi havia... Sí. A veure, sí, no, és un terme genèric. En tot el llibre, vull dir,
Clar, vull dir, és una conferència, no dona per explicar tot el llibre. Però bé, despectivament, la premsa de l'època refereix als trabucaires per referir-se als revoltats, a les partides carlines. I després, a veure, vull dir... Clar, és un segle molt convuls, el segle XIX. Comença o acaba amb la Guerra Gran contra la República Francesa, després ve la invasió napoleònica, continuen amb les 3 guerres carlines, que són 3 guerres civils, i els relats és que són esfereïdors. A més, estic llegint, gràcies al company Josep Florença, que ens va regalar el mateix llibre, em sembla de tots dos, sobre les guerres carlines a la Guerra dels Matiners, si no m'equivoco, justament en el Vallès, i és brutal el fet de la repressió que hi ha entre uns i altres. Uns maten a no sé qui i els altres, doncs, els governamentals també maten a no sé qui. Vull dir, és brutal. Però és molt sagnant tota aquella època, molt trista. I les armes i la munició, qui la subministrava? Molts van començar, almenys el cas d'ells i dels seus presidents, que també vaig estar estudiant d'una partida que es va formar per la Primera Guerra Carlina, doncs s'echaron al monte protestant que s'anaven a caçar. A totes les cases, i més si eren de pagès, a totes les cases n'hi havia una escopeta. I poca diferència n'hi havia d'una escopeta d'anar a caçar d'una escopeta de pelar una altra. Clar. I la munició, doncs, al mateix lloc. La mateixa, sí. I em sembla... M'agradaria saber quin ha estat el punt inicial de la investigació, o sigui, quina ha estat la troballa que s'ha fet a fer aquesta investigació i després quin ha estat el procés, quines recerques has fet... Mira, vaig començar bastant temps abans. Un dels primers volums que va publicar de treballs de recerca col·lectiva al Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat va ser dedicat a les guerrilles des del segle XIX fins al XX que s'havien produït en tota la comarca. Llavors, jo vaig trobar el tema, perquè parlo de fa bastant temps, el vaig trobar el tema interessant i poc tractat. I ai, carai, anem a veure si n'hi ha algun precedent o alguna cosa que n'hi hagi aquí a Sant Just. A Sant Just no n'hi havia... Jo em mou molt a Sant Just perquè ho tinc al costat de casa. Després ja per ampliar m'hi tinc que anar a buscar per tot arreu. Doncs vaig començar a mirar què podia haver aquí a Sant Just. I em vaig trobar un arxiu municipal magnífic que guardaven gairebé tota la correspondència i totes les coses, i dic, a veure si n'hi ha alguna carta, alguna cosa que parli d'aquell temps. I vaig començar a mirar i, ostres, vaig començar a trobar que sí, de tios i de denúncies d'aquests s'han agafat i s'han anat protestant que s'anaven a caçar i no han tornat. Després, quan s'acaba la guerra, aquests han tornat acollint-se a l'indult i tot això. I vaig treballar i vaig fer un petit treball que vaig publicar sobre la participació de la gent del meu poble, em vaig centrar, a la Primera Guerra Carlina, perquè n'hi havia material per desenvolupar. Però, remenant, no sé com em va venir el personatge aquest, podia ser perfectament, perquè l'esmenta, però només com a bandoler, mossèn Esteve Carbonell, en el llibre seu d'Esplugues, l'esmenta com a bandoler, i, ostres, això que remiri aquesta cosa. Va ser l'època que també es començava a penjar moltes coses a internet, i sobretot a hemeroteques. Llavors, és una mina les hemeroteques que n'hi ha penjades a internet, sense moure't de casa, poder-te mirar i llegir i repassar pàgina per pàgina tots els diaris que es van publicar al segle XIX. Hosti, és una gran cosa. Llavors, et dones compte que estàs, a la que comences a trobar coses, has de passar moltes i moltes pàgines, però comences a trobar una història que va lligant una cosa amb l'altra i que estàs llegint una història que està escrita pels mateixos tios que ho van viure
i que no l'han aplegat tota junta. És la teva feina ara de lligar-la i reconstruir-ho. I és una feina de detectivesca que és tot un desafiu amb el que ens agrada remenar aquestes coses. Ell sabia escriure, no?, per lo que sembla, perquè has pesat una de positiva. Sí, i firma i tot. Per ell. Fa... Sí, feia alguna falta d'ortografia, però sí, sabia escriure. Lliure, si als 19 anys ja t'havia tirat al monte. Sí, sí. No tothom sabria escriure. Això que has passat tu, Sí. però vaja, és igual. Sí, sí. En aquest sentit. Passava una cosa amb els carlins, sí, que tinc entès. És que cada vegada que una banda, una tropa de carlins assetjaven l'Ajuntament d'un poble per recollir els impostos, sempre deixaven uns rebuts conforme les forces carlines Sí. havien recollit i llavors un rebut signat pel cap de partida. I se'n conserven. Jo a Sant Just he estat trobant aquests rebuts. Sí, venen i arramblen. Però a l'hora de ser, almenys compleixen formalment, firmen el rebut. Però és que me'ls he trobat d'aquests, de quan les guerres carlines, i inclús de quan la guerra del francès. I quan la guerra del francès, que és 30 anys abans, també, i els rebuts firmats pels oficials francesos i pels caps de la resistència pròpia d'aquí. I sí. L'administració hi són molt serios, amb els papers, hòstia. No, però ja sabies llegir i escriure. No sé, no tothom sabia. Més aquesta pobra gent que de què es guanyaven la vida. Tenien una vinya que amb tot el tema de la rabassa morta i es van quedar sense res. No sé. Ens hem quedat amb ganes de saber més coses, No us puc dir, el llibre diu moltes coses més perquè ja no en queden. Ja no en queden. Està penjat a internet, jo el tinc penjat a internet. Malament, no em vendràs cap. No, és que ara em dedico a això, L'amic Albert és molt atrevit i edita llibres en paper. Són meravellosos, era una qualitat fantàstica. Jo, últimament, ja tot el que porto escrivint, perquè m'encanta escriure, com que no vull guanyar diners amb aquestes coses, tampoc els vull perdre, ho faig en format digital, ho deixo penjat en plataformes de tipus acadèmic i tinc un públic que ho va llegint. I no em costa ni un duro. I ells tampoc han de pagar ni un duro. És igual, jo el que vull és transmetre. Sí. No vull fer negoci. Bueno, sí, no prenc mal. És la darrera xerrada que fem abans de l'estiu. Teníem una xerrada prevista pel juliol, però per problemes tècnics no la tenim preparada. Era un treball sobre la monografia de mossèn Esteve Carbonell. Està molt avançada, però no la podem presentar en públic perquè encara no tenim tots els serrells lligats. I aleshores ens tornarem a veure a l'octubre. A l'octubre tenim la primera xerrada, és el dia 1, que és sobre el cançoner d'Esplugues, que aquesta ens la farà el Pau Vinyoles, que si Déu vol serà el proper president l'any que ve. Després, al novembre, tenim el dia 5 una conferència que serà la darrera que fem sobre l'any Gaudí, que serà el Pau Pujol i Baucí, contemporani de l'Antoni Gaudí, i aquesta ens la farà la Roser Vilardell. I després, al desembre, hi ha una sortida a l'octubre, el dissabte 17, i al desembre ens han demanat, Sestrinyols ha fet 25 anys de la seva formació aquest any, i ens han demanat fer una xerrada perquè és una història molt interessant, la de Sestrinyols també. I com que hi ha gent del grup d'estudis que també és voluntari de Sestrinyols, doncs ens han demanat l'espai del grup d'estudis com a plataforma per donar-se a conèixer la labor que fan. I al desembre, si podem, també farem una sortida matinal. I dir-vos que la sortida que hem fet a Lleó ha anat molt bé, la gent ha vingut molt... Sí, Assumpta, oi? Gràcies, l'Assumpta s'ho ha passat molt bé. Abans li deia als companys, a l'Antoni i a la... que ha sigut una sortida molt cultural, gens gastronòmica,
O sigui que però hem vingut farcits de cultura. Hem conegut un Gaudí que no coneixíem, almenys jo, un Gaudí que no és el modernista. Va fer les feines als 34 anys, però hem tingut molt bona companyia, ens hem entès molt bé, ha sigut molt bona experiència i és probable que l'any que ve ho repetim, de fer una sortida de 2 o 3 dies per Espanya, que també ens convé als catalans, que ens vegin, que som bona gent. Aleshores, això, que passeu un bon estiu i ens veiem pels carrers. Val?